Bona nit, moltíssimes gràcies a tots per aquest Premi de Comunicació Miquel Armengol. La veritat és que em sap molt greu no estar aquesta nit aquí amb vosaltres. Ja sé que, que sóc, uh, crec que el primer premiat de, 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 dels Premis Molins de Rei de Comunicació, que, que, no, que no vinc a la, a la gala ja sé que l'any passat va venir en Basté, l'altre va venir la Mònica Terribas i, i, i jo, que segurament sóc el que visc més a prop perquè només havia de creuar el riu, doncs no, no, no he vingut. Em sap molt greu, però la feina i, i les gravacions de Salvados no, no m'ho han permès. Us volia agrair aquest premi perquè jo també sóc fill de les ràdios locals, de les ràdios municipals, segurament sense l'experiència que vaig agafar doncs, passejant-me per diverses ràdios municipals de la comarca, doncs ara no, no seria on sóc. I, I crec que aquesta és una feina que aquestes emissores, aquestes ràdios, han de continuar fent. I espero que els ajuntaments, els alcaldes, acabin trobant un raconet per continuar finançant aquest tipus de comunicació una comunicació que moltes vegades és la que més fàcil és de controlar per part dels poders polítics, perquè esteu molt a prop, esteu molt a prop dels periodistes i aquesta és una manera doncs eh, molt fàcil aixecar un telèfon i dir com és que començaràs l'informatiu amb, amb aquesta notícia. I a mi m'agradaria que, que, que això no passés, igual que m'agradaria que els butlletins municipals dels ajuntaments doncs, no fossin una col·lecció de fotos dels alcaldes eh, a, a les diferents instal·lacions de, de, dels pobles i de les ciutats. Però això és una batalla que suposo que perdré. Però bueno, hi ha molta gent que, que perd moltes coses i continua lluitant per elles no sé, per exemple, avui està assegut en aquesta, en aquesta gala que celebra el foment de, de Molins de Rei, segurament està assegut l'alcalde, doncs disfruti molt la gala, perquè potser l'any que ve ja no hi és, sap? Perquè aquest any hi ha eleccions. Però bueno, que potser guanya, eh? Que, que, que això mai, se sap. Igualment, a tots, a tots els que esteu aquí, fins i tot a les autoritats, moltíssimes gràcies per aquest premi. Gràcies de debò. Un petó.